En algun lloc he sentit a dir que el nom de personalitat pública que més trobem en carrers o places de Catalunya és el de Josep Anselm Clavé. És una dada que, quan la vaig sentir, no em va sorprendre, ja que realment en molts dels municipis per on m'he mogut hi he trobat aquest nom aplicat a algun espai públic. Però les dades s'han de verificar. Per això vaig consultar l'Institut Cartogràfic de Catalunya i vaig poder comprovar que hi ha 97 carrers o places dedicades a Anselm Clavé a casa nostra. Això el col·loca força lluny de la primera posició, ja que el superen, de molt, gent com Jaume I, que en té 104, Lluís Companys, que en té 139, o Jacint Verdaguer, que en té 236. Tot i això, aquest encara no és el que en té més, però si voleu saber qui és, us haureu d'esperar al final del programa. Per tant, tot i que en té molts, de carrers o places, Clavé no és el que en té més. No sé si aquest estudi del nomenclàtor porta a cap conclusió seriosa. Segurament no, perquè el que és cert és que tingui els carrers que tingui el seu nom, és indubtable que Josep Anselm Clavé és una de les figures que més ha influït en la societat catalana després de la Revolució Industrial. Doncs així us dono la benvinguda de nou a un episodi de Sons en el Temps, el podcast on divaguem sobre música i sobre altres coses a partir de la temporada de clàssica del Teatre Auditori de Granollers. Jo sóc l'Oriol Padró i si m'esteu sentint és perquè això s'ha enregistrat correctament gràcies als micròfons de Ràdio Granollers i perquè en Josep Soleil ha fet bé la seva feina des de la cabina. I avui, com ja deveu haver deduït, parlarem d'Anselm Clavé, un personatge que va néixer el 1824 i, per tant, enguany celebrem el 200 aniversari del seu naixement. A més, Clavé va morir el 1874, o sigui que també commemorem els 150 anys de la seva mort. Coincidint, doncs, amb aquesta doble efemèride, es celebren durant tot l'any a Catalunya molts actes i moltes activitats. Una d'aquestes serà el dia 24 de febrer, que podrem escoltar al Teatre Auditori de Granollers un concert del Cor de Cambra de Granollers titulat, justament, Venim de Clavé, on se'ns proposarà una mostra de repertori típic del moviment coral claverià. Això no vol dir que s'hi cantaran obres de Clavé, o no només obres de Clavé, perquè sí que se n'hi cantarà alguna, però sinó que es farà una mena de viatge, una mena de mostrari de les peces que tradicionalment han cantat els cors de Catalunya, seguint la tradició que va iniciar aquest personatge a mitjans del segle XIX. Si canteu o heu cantat mai a un cor de tradició més o menys claverianes, que no sé ben bé què vol dir això, o a un orfeó, bé, a la majoria de cors del país, segurament coneixeu cançons com Les flors de maig, Aubada, La migrant o Sota de l'om. Són algunes de les que sentirem en aquest concert, que estarà dirigit per Josep Vilajover i combinarà les cançons amb textos del musicòleg i divulgador Xavier Chavarria, que els habituals de la temporada de clàssica del teatre segur que coneixeu per les seves xerrades prèvies als concerts i, de fet, si sou oients de Catalunya Música, segur que l'heu sentit parlar per ràdio moltes vegades. Doncs bé, avui, dèiem, parlarem d'aquesta figura, de qui tothom en coneix el nom, però que val la pena revisar de prop per analitzar-la millor i veure si realment és com ens l'imaginem. Per això hem convidat una persona que és, segurament, qui més en sap de Clavé actualment, o si més no, una de les que en sap més. És el doctor en Història de l'Art, Jaume Carbonell, que justament va dedicar la seva tesi doctoral a Anselm Clavé. Hola, Jaume. Hola, què tal? Bé, molt bé, moltes gràcies per ser aquí, ens fa molta il·lusió. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Sí, un plaer. El doctor Carbonell us deia, doncs, que és professor al Departament d'Història de l'Art de la Facultat de Geografia i Història de la Universitat de Barcelona i va doctorar-se justament estudiant la figura de Clavé. Jaume, una mica com vas anar a parar a aquesta figura? Per què vas triar aquest tema d'estudi en el seu moment, que ja fa un temps, suposo, no? Sí, doncs s'ha plogut bastant. I això que no plou, però ha plogut. Mira, jo volia fer una cosa sobre música, perquè era la meva especialitat, la història de la música,
i volia fer una cosa, bueno, m'interessava molt i encara m'interessa la música en la seva relació amb els aspectes més socials, la implicació entre música i societat, etc. No? I bueno, vaig veure que la figura de Clavé i l'obra de Clavé, el que va desenvolupar, les societats corals, etc., doncs tot això encaixava molt bé amb aquesta idea. No? Aleshores, bueno, vaig tirar per aquí. I bueno, endavant, no? I tant, fantàstic. De fet, tots els, no sé si tots, però si més no, una gran part dels coneixements que va adquirir en Jaume Carbonell i les conclusions a les que va arribar les podreu trobar molt ben recollides en un llibre que es va publicar l'any 2000 per l'editorial Galerada, que es titula Josep Anselm Clavé i el naixement del cant coral a Catalunya, que un servidor se l'ha estat llegint aquests dies abans del programa i realment doncs, és molt extens i alhora d'agradable lectura, o sigui que se t'ha de felicitar. Si de cas, ara entrem doncs, a parlar més de Josep Anselm Clavé, però abans, si us sembla, posem una mica de música. Bé, doncs així, amb aquestes flors de maig, aquesta sí que és de Clavé, oi? Sí. Engeguem. Jaume, jo et volia començar preguntant-te, no sé si pots explicar a la gent que ens escolta, què va passar el 2 de febrer de 1850? Doncs és la data que dona el mateix Clavé com a data de fundació de la primera societat coral que ell va fundar i la primera que es va formar a l'estat espanyol i que va portar el títol de La Fraternitat. És el que ell diu en una mena de memòries improvisades que va fer anys després, no? És la data que ell dona com a data de constitució. Clar, perquè això, és a dir, no, suposo que en entitats o associacions més recents es conserven els estatuts o l'acte fundacional, alguna cosa d'aquestes, no és el cas, no? En aquest cas ens hem de fiar del que ell mateix... No, es conserva bastant poca cosa de l'època de Clavé, en quant a documentació hi ha relativament poca cosa, perquè bueno, han passat molts anys i han passat moltes coses. Clar, Han passat moltes guerres i han passat molts incendis i canvis de seu, d'ubicació i que moltes vegades doncs, aquestes entitats no tenien la vocació ni la necessitat de conservar coses, no? de conservar documents, de conservar patrimoni. I es conserven d'època claveriana relativament poca documentació. I això és el que ell explica anys després, l'any 1863, quan fa una mica de recapitulació, una mica de història del que va ser tot això, no? Del que va ser les societats corals. Llavors ell va engegar amb aquesta entitat, que es deia la Fraternitat, no? Sí. I després, però això va durar molt de temps, aquesta entitat? Bueno, això, aquesta va ser la primera que funda ell a Barcelona, i la funda de resultes segons el que ell mateix explica, de la transformació i ampliació, podríem dir-ho així, d'una entitat prèvia que no era estrictament coral, que era una societat musical, que es deia l'Aurora, que havia format l'any 1845. Aquesta Aurora va servir de base per la creació de la primera societat coral, la Fraternitat, i que s'hi devia afegir altra gent, perquè aquests de l'Aurora doncs, devien ser menys, no? I a més doncs, hi havia instruments, etc. Que l'Aurora era com una mena de grup de rondalla on hi havia instruments populars diferents. No? Com una estudiantina, en deien. Exacte, també, no? Era una cosa així, no? Com una mena de grup de rondalla, això. I ell ho transforma per
motius pràctics, no? Perquè això dels instruments doncs, era bastant complex de gestionar, tot plegat, de fer els arranjaments, de buscar repertori, etc. Diu, bueno, doncs dediquem-nos només a les veus, no? I si necessitem alguna part instrumental, doncs ja la buscarem externa, no? Ja llogarem una banda o llogarem una orquestra que si necessitem, no? Llavors forma això, aquesta societat coral, la fraternitat, que ja dic, és la primera que sorgeix a Barcelona, i a partir d'aquí es produeix un efecte contagi, no? Un efecte de mimetisme, i en van sortint d'altra gent que saben què està passant, saben què estan fent, senten el que fan, diuen, escolta, nosaltres també volem fer una cosa així, no? També volem fer el mateix. Diu, escolta, per què no ens vens i ens ajudes i ens dirigeixes o ens passes algunes cançons i nosaltres també fem això, no? I a partir d'aquí doncs es va teixint la xarxa primer per lo que és la Barcelona Vella, no? I després doncs això es va estenent, etc. No? Perquè ell va engegar aquesta entitat amb quina mena de gent? D'on treia les persones que formaven part d'aquests cors? Bueno, bàsicament era gent de classes treballadores, de classes mitges baixes, podríem dir, no? Classes menestrals, gent de classe treballadora, bàsicament. Era gent doncs, que d'entrada no tenia formació musical, o en tenia molt poca, i tenia poca formació general, diguéssim. Era gent de classe treballadora, gent que podia treballar doncs, des de petits tallers artesans, no? Del que eren els teixidors a mà, etc., o a tallers o fàbriques més grans que hi podien haver a Barcelona en aquella època. Perquè abans de Clavé, és a dir, és una cosa que s'explica molt sovint, no? Clavé va agafar els treballadors i els va treure de la taverna i els hi va donar... Sí, això és la gran frase. Exacte, no? És la frase que sempre es diu. Això és tan així, realment? És una cosa tan simple? A veure, no va ser tan així. Clar, però a veure, no acostuma a passar, que les coses s'expliquen amb una frase. Si no ne vero ben trovato, no? A veure, durant el segle XIX i els anys centrals del segle XIX, a tota Europa hi ha un gran problema generalitzat en relació al consum d'alcohol. No és que aquí hi hagués una afició més notòria que a altres llocs, això és general, Si llegim textos dels primers textos socialistes o dels socialistes utòpics o dels humanistes o dels higienistes i tota aquesta gent que van escriure durant la primera meitat del segle XIX, a Europa doncs, es detecta moltes vegades problemes de salubritat, problemes de desnutrició, problemes de... tots els problemes que ens va descriure Friedrich Engels, per exemple, no? I altra gent, a l'Anglaterra industrial i a altres llocs, i es parla moltes vegades d'aquest problema del consum d'alcohol, no? Perquè això era una cosa molt problemàtica, no? I això també va passar a altres llocs, posteriorment als Estats Units, i d'aquí va venir doncs, tot el problema de la llei d'Olsted, no? La llei seca, i tots els problemes que això va generar després amb el desenvolupament de les màfies, etc. No? Tot això era bastant comú i bastant generalitzat a Europa. Per què? Doncs perquè en les zones industrials l'oferta d'oci doncs era limitada, i les alternatives, podríem dir, d'oci i culturals per a la classe treballadora doncs eren pobres. Em refereixo a aquesta classe treballadora industrial alienada, que dedica moltes hores de la seva vida, de la seva jornada, a un treball alienant, i que després té poca estona per refer-se i per descansar, perquè ha de tornar seguidament doncs, a aquestes feines. No? Aleshores, és un problema que això es converteix en una vàlvula d'escapament, i és un problema social i de salut molt greu. Aleshores, a Barcelona això també passava. També passava. Clar, què passa? Que aquest buit cultural, aquest buit d'oci, Clavé contribueix a omplir-lo. No vull dir que l'ompli totalment, però contribueix a omplir-lo, a donar una alternativa
de pràctica musical que es converteix, doncs, això, en una pràctica artística, en una pràctica d'oci, no?, per les classes treballadores que no tenien o que tenien molt poques oportunitats d'accedir a aquesta cultura, a aquesta pràctica de l'art, a aquesta pràctica de la cultura, etc. No? I això és el que, en bona mesura, fa Clavé. Clar, els ofereix també un espai de relació social, de formació, no? Exacte, sociabilitat, etc. No? De fer alguna cosa amb sentit junts, etc. No? Uns Sí. objectius. Perquè, clar, has parlat una mica d'aquests socialismes utòpics i tots aquests moviments higienistes d'aquesta època. Tot això Clavé ho coneix, no? Ell es basa una mica Clavé ho d'això. coneix, està al corrent de tota aquesta literatura socialista del primer terç o la primera meitat del segle XIX, sobretot aquesta literatura que venia de França, perquè ell està en contacte des de molt jove amb els moviments republicans de Barcelona, amb gent com, bueno, que tenien l'enllaç a Figueres també, no? És a dir, l'eix aquest entre el republicanisme de Figueres i el de Barcelona, Figures a com Abdó través Terrades, no? Terrades, a través de Narcís Monturiol, etc., no? Que coneixien tots aquests textos, que ja feien publicacions ja en aquesta direcció també, no? Publicaven algunes revistes, no?, en aquest sentit. Clavé coneixia les obres dels socialistes francesos perquè sabia francès, ell parlava francès, gràcies a la seva mare, que la seva mare era una dona de cultura, que sabia música, tocava diversos instruments i coneixia la llengua francesa i, per tant, tota aquesta part literària i tota aquesta part de formació, doncs, a Clavé li va transmetre directament la seva mare, no? Per tant, ell coneixia tots aquests textos i estava al corrent d'això. I tenia aquesta activitat política des de molt jovenet vinculat al moviment republicà de Barcelona. Clar, ell es movia, doncs, per tant, també això, en uns cercles ideològics determinats, no? Sí, I això, tinc entès que també li va portar alguns problemes, no?, amb les autoritats. Sí, contínuament. Contínuament, perquè, esclar, bueno, ell va participar en mobilitzacions, no?, amb l'assalt a la Ciutadella, bueno, amb diverses mobilitzacions i, esclar, això li va valdre, doncs, empresonament, va estar empresonat a la Ciutadella, posteriorment va estar desterrat també, va estar confinat a Madrid, etc. Va tenir diversos episodis d'empresonament i de desterrament per aquesta causa política. Sí, sí. De fet, fins i tot tinc entès que amb els seus, ja amb l'activitat estrictament coral, es va trobant, no?, també alguns entrebancs. Vull dir, en el llibre crec que expliques com des de l'Ajuntament se li van posant pegues. Esclar, és que és contínuament, perquè ell forma aquestes entitats corals formades per gent de classes treballadores amb aquest objectiu formatiu, no?, de dotar d'eines per la sociabilitat, per la pràctica de l'art en comú, per la pràctica, no?, el cant coral, etc. Però és bàsicament els que ho formen és gent de classe treballadora. Aleshores, el poder polític i econòmic del moment això ho veu com un perill, com una amenaça, no? Què fan tanta gent treballadora plegada junts, no?, a segons quines zones i a segons quines hores, no? Clar, ho fem... Això consideraven una cosa que podia ser perillosa. Clar, estem parlant d'un moment que no existeix ni un moviment obrer, és a dir, no legal, de manera legalitzat. estructurada. Exacte. Aleshores, clar, això consideren que pot ser perillós, pot ser una amenaça, pot ser, jo què sé, I comença a tenir prohibicions, comença a tenir, doncs, això, pals a les rodes, no?, per tota aquesta qüestió. Home, em vaig trobar curiós, en el llibre expliques com que les actuacions es feien de nit, no?, o es feien als vespres d'estiu, sobretot. Clar, l'Ajuntament deia, és que hem de tenir els fanals del gas encesos més hores del compte i llavors ens ho has de pagar, no?, i coses d'aquest tipus, no? Sí, aquestes coses, sí, això. Ostres, Déu-n'hi-do. Un altre tema, és a dir, tot això fa, que també ho comentes en el llibre, ens costa una mica potser nosaltres d'entendre quan podem dir que el que feia Clavé era, en certa manera, una forma de lluita social, o sigui, era un acte, en certa manera, revolucionari, no? Vull dir que quan et diuen, bueno, sí, mira, anem a cantar en un cor, no penses que estàs fent
un acte contra el sistema o alguna cosa d'aquest tipus, però en certa manera ho era, no? Clar, en aquella època sí que ho era. Mhm. O sigui, clar, no, a Clavé també se l'ha criticat dient, bueno, sí, a veure, per comptes de fer la revolució es posen a cantar, no? Clar. Mhm. Sí, Sí, clar, també se'l pot això acusar des d'això. d'una òptica més avançada cronològicament, podríem dir, no? Però Mm, en el seu moment era dotar aquest grup social que no estava en absolut considerat, doncs atorgar-li unes atribucions i unes pràctiques que fins aleshores no, no se'ls considerava. És a dir, les classes treballadores, doncs, bueno, hi ha textos de l'època que bueno, el que han de fer és treballar i prou. No? exacte, I sí, què sí. és això de posar-se a cantar? No, no, escolti, és que nosaltres també podem cantar i a més podem fer-ho bé. No? Mm. Crec que és en el llibre, crec que aquesta frase que has dit crec que el mateix alcalde de Barcelona ho diu. Fas una cita de l'alcalde de Barcelona del moment, que ara no recordo el Sí, nom, dient els treballadors ho que han de fer és treballar sí, i a dormir. consideraven que aquests concerts que organitzava Clavé deien que literalment que era una càtedra de vagancia. Exacte, sí, sí, sí. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. De fet, Bueno, avui dia això ens fa riure, però clar, en la seva època doncs això era una cosa molt... clar, per això fa que un fet que ens sembla tan ingenu a nosaltres com reunir-se per cantar sigui un acte Sí, sí, revolucionari, no? Perquè exacte, és sí, que sí. partien de molt avall, no? Sí, sí, correcte. Que de fet hi ha també hi ha una certa, en aquell moment, una certa deshumanització, no? D'aquesta classe treballadora, Sí, simplement clar, són és que és això, màquines. se'ls hi havia negat, diguéssim, qualsevol cosa que no fos aquesta, no? Que fos això, doncs el treball, no? En una cadena de producció, no? Mm, I el que fa Clavé és, no, escolta, nosaltres podem practicar música, podem gaudir fent-la i podem fer gaudir els que l'escolten, no? I a més una altra cosa que és molt important i que suposo que ja vindrà, no, al llarg de la conversa, que és vincular aquest procés amb mm, tot el procés de la Renaixença que s'està produint en aquell moment, no? Que la Renaixença és un moviment sobretot intel·lectual, no? mm. D'escriptors, literats, lletraferits, etc. I que gràcies a Clavé fa que el poble s'impliqui, gràcies a Clavé i d'altres, perquè Clar, clar. hauríem de parlar també de Verdaguer, etc. Però fa que el poble s'impliqui directament amb això, amb el que és la recuperació de la llengua, que és la consciència, no? Del país, de la llengua, etc. No? És Sí, Clavé el que en molt bona part fa que el poble, les classes populars s'impliquin amb la Renaixença. clar, és un moviment que sorgeix d'això, de les classes benestants, no? D'una intel·lectualitat burgesa, no? Sí, I en sí. canvi que així agafa doncs, també la seva vessant popular. Aquí hi ha una mica també, això hi ha una qüestió que s'esbossava també en el teu llibre, crec que cites un text de la Mireia Freixa, on ella destaca que hi ha com és interessant el contrast entre el lema dels Jocs Florals i el lema del moviment claverià, que també Sí. posa d'evidència una mica aquestes dos branques o fins a quin punt anaven de costat o no aquests dos moviments. Sí, bueno, el lema de la Renaixença, que és pàtria, fe i amor, Mhm. no? Correcte. Que és una cosa més, diguéssim, la visió més mística del país, no? I més, sí, podríem dir-ne mística, no? Mhm. Amb el lema que utilitza Clavé en els seus cors, que és progrés, virtut i amor, no? Que, bueno, tenen en comú l'amor, Exacte, que està bé, això està bé. tenen en comú l'amor, no? Però que, bueno, la idea aquesta de progrés, que no només des del punt de vista econòmic, no? No, correcte. Sinó també des del punt de vista social, Mhm. no? I la virtut com a element, doncs, de coherència, enteresa, o digue-li com vulguis, no? De Mhm. coherència amb un mateix, no? I amb el país, etc. No? Sí, sí, de Abans fer bé també les es coses, parlava molt, diguéssim, no? Mm. ells parlaven molt, i el mateix títol de la coral, quan es diu la fraternitat, no? Clar. És un nom que prové directament de la Revolució Francesa, no? De tot aquest moviment del republicanisme francès, no? I Mhm. que s'utilitzava molt en aquella època. El concepte de fraternitat, Clavé mateix quan organitza els balls que fa al Passeig de Gràcia, quan hi havia tot aquest
aquests problemes de la prohibició, pel el consum del gas, del llum i tot això a la nit, ell en deia balls fraternals. Clar. Balls fraternals. Clar, avui dia això no s'utilitza, no utilitzem aquesta paraula. Es podria traduir amb el llenguatge actual com a solidaritat, no? Perquè ell tenia aquest concepte, no? de la fraternitat entre els grups socials, entre les classes socials. No? Això prové directament del socialisme utòpic, no? El socialisme premarxista, no? Que parlava d'això. Després ja ve tot el desenvolupament després en el marxisme que parla de la confrontació, etc. No? L'eliminació de les classes. Partia d'unes altres bases, no? Anteriors. És molt interessant. De fet, ell és això, vull dir que realment en aquestes, si bé els seus cors amb els que ell actuava eren formats bàsicament per gent de classe treballadora, qui assistia a aquests concerts i balls no era només gent de classe treballadora. No, ell els obria a tothom. És que en aquella època, això és una de les grans revolucions que també fa Clavé. La manera de divertir-se de l'època, la forma de lleure, de diversió de l'època, bàsicament era el ball. La gent ballava per les festes, per les festes majors, per jo què sé, els caps de setmana o les vigílies de les festes, els dissabte al vespre, el que fos, no? La gent feia balls. Però el ball en aquella època estava totalment segregat. Hi havia molta divisió. I per una banda hi havia els balls que en deien de senyors, balls de senyors, i després el que en deien els balls d'artesans. Artesans en el sentit d'artesans classe treballadora. Es referien als artesans com a no com el que fa ceràmica o això, sinó el que treballa amb les mans, no? Per entendre'ns, eren els teixidors a mà, per exemple, els que utilitzaven doncs, aquestes tècniques d'indústria molt primerenca, no? Artesans. Aleshores estava totalment dividit, no? No podien anar uns amb els altres, no? I Clavé el que fa és organitzar balls oberts a totes les classes de la societat. I per això en diu balls fraternals, perquè eren oberts a tothom. Llavors tothom hi podia entrar, sense distinció social, no? Això va ser una gran... el gran trencament que fa ell. I és on es veia que podia ser perillós, això, per la societat de l'època. Clar, hi havia qui no li agradava. Perquè això ell ho agafa una mica saligut, així una mica perquè sí, o pren alguna referència de models que hagi vist o que hagi llegit que es fa a Europa o alguna cosa d'aquest tipus? No, ell ho fa a partir de les lectures aquestes socials i republicanes. No? Perquè existeixen experiències similars, suposo, a la resta del món en aquell moment? Mira, possiblement a França hi hauria algun antecedent d'això. Quan a França... Passa que el cant coral francès és anterior, sorgeix molt a partir de primers del segle XIX, molt després de la Revolució Francesa, té una vocació molt pedagògica reglada, diguéssim, amb una funció molt d'ensenyament musical, Donen molta més importància potser a el que és la formació i l'ensenyament musical, més que no pas el que era el crear aquestes festes i aquests esdeveniments més socials. No? I allà sí que hi havia potser més aquesta voluntat integradora. Que aquí, ara que comentes aquest model francès més vinculat a la pedagogia, és una cosa que també tenia aquí apuntada, no? Aquí sí que a Barcelona també hi va haver qui va apostar per aquest model, no? Els germans Tomàs. Sí. Tolosa, perdó, sí, ho he dit de memòria. Sí. Que van engegar el que serien els Orfeons, no? Sí. I aquí va haver-hi una polèmica entre el moviment claverià i el moviment Sí, això va ser una picabaralla que van tenir el 1863 entre aquests dos germans que eren compositors i directors de cors i van muntar una organització que tampoc no va ser molt nombrosa, però bueno, van formar unes quantes entitats de lo que en deien aleshores a partir del que va ser l'Orfeón barcelonès, l'Orfeó barcelonès. Tot això és molt abans de la formació de l'Orfeó català, Sí. No té res a veure, una cosa amb l'altra, és molt abans. Aquests senyors doncs, van muntar això seguint molt exactament aquest model francès, el model de
pedagògic francès de l'Orfeon francès, no? De París. I ells s'autoproclamaven els creadors o els introductors del cant coral a Barcelona, a Catalunya i a Espanya, no? I clar, Clavé va dir, bueno, senyors, jo això ho ja vaig hi fer era, abans, clar. Clar. Llavors, a partir d'aquí es va desfermar una polèmica que va arribar als tribunals i tot, Va ser una cosa molt cruenta, i és a partir d'aquí que Clavé escriu la seva història, diguéssim, no? Escriu les seves memòries, això que ens referíem al principi, no? Clar, doncs així sabem la data, clar, gràcies a això. Sí, aleshores ell diu, jo vaig fer això, vaig fer tal any, vaig fer tal, i va ser el 1850 que vaig fer la primera societat coral, quan a l'Orfeó barcelonès ells mateixos diuen que el van crear el 1853. Per tant, hi hauria 3 anys de diferència entre uns i altres. Però, bueno, és més que res, és divertit. Els de l'Orfeón barcelonès aquest va tenir alguns seguidors i altres ciutats també, perquè a Lleida també hi va haver un Orfeón d'aquest estil, i altres ciutats, A Mataró em penso que també, a diversos llocs va tenir, però no va tenir ni molt menys l'impacte ni la transcendència que va tenir els cors de Clavé. Que sí que, si no ho recordo malament, sí que va tenir un cert suport també institucional, no?, al poder-se organitzar dins del Conservatori de Barcelona, i que era una mica una manera que allò que dèiem abans, no?, que el poder intentava com contrarrestar l'influència de Clavé. Correcte, sí. Molt bé. Bé, i ara que ens hem fet bastant una foto de la importància que va tenir això en aquell moment, sí que deies això, no?, que aquestes entitats, aquest model de Clavé que va engegar amb la fraternitat, es van escampant molt de pressa. Aquestes altres associacions corals que anaven apareixent, és a dir, tot això formava una xarxa federada d'alguna manera, un tipus de contactes entre ells, no eren bolets que anaven sortint. La primera federació, el que podem anomenar la primera federació, es va crear el 1860. Perquè, clar, van sortir-ne tantes, arreu del país en van sortir moltes, que, clar, es va necessitar un mínim d'organització, un mínim de coordinació entre totes aquestes, no? I a més, com que hi havia el conflicte amb aquests competidors que sortien, no? Esclar, Clavé feia les seves composicions, però les seves composicions anaven destinades a les corals adscrites a ell. Clar. No a qualsevol altra. Aleshores, clar, ell crea aquesta primera entitat federativa que es va anomenar Associación Euterpense en relació a la Societat Coral Euterpe, que era la que dirigia Clavé, que era la fraternitat, però amb el nom canviat, perquè per causa de política, no? Perquè això de la fraternitat era massa republicà. Tenia massa connotacions ideològiques. Tenia masses connotacions, doncs al final li van haver de canviar el nom. Li van posar Societat Coral Euterpe. Que Euterpe és la musa del cant i per tant és una cosa així mitològica i no tenia aquestes connotacions. Sí, és una cosa més poètica. I quan fan aquesta federació estan vinculats a la Euterpe, no? A la coral Euterpe. Per això li diu Associación Euterpense, no? Aleshores, les corals que formaven part d'aquesta federació, que eren els cors de Clavé, per entendre'ns, no? Aquests tenien lliure accés al seu repertori i rebien les comunicacions, o sigui, estaven federats, per dir-ho. Clar, i rebien una subscripció, suposo. Organitzaven els concerts, els macroconcerts a Barcelona, organitzaven les sortides, feien intercanvis, feien tot el que comporta tot això, però el més important era que tenien accés al repertori propi, al repertori de Clavé. Les que no estaven a dins d'aquesta entitat no tenien dret a cantar peces de Clavé que, clar, eren les més exitoses. Clar, era l'estrella. No, perquè més això és interessant, perquè això és una altra cosa que et volia preguntar, és a dir, ell engega una activitat que és cantar en cor, amb gent que no té una formació musical, o algú potser en té una mica, se'ls hi proporciona, entenc, formació musical, si volen, no?, a dins del sistema, i
Però, clar, no existeix repertori pensat per No, això, no, clar. perquè és una cosa que no ha fet ningú abans, o No, molt raro. no, El no, cant coral que pot existir abans serà una no, missa de no sé qui, canten, no? canten peces, composicions de claver i alguns d'ells, alguns cors, per exemple, la que dirigia claver, l'Euterpe, i algun altre potser també ho feia, potser els que tenien més bona preparació, per dir-ho així, no? Els que estaven més ben capacitats, feien alguns cors d'òpera, perquè l'òpera i la música de moda. Era la música que estava més de moda en aquella època, Clar. no? Aleshores, cors d'òpera es cantaven bastants, també. Era bastant habitual que cantessin fragments corals d'òperes. Sí, això és divertit, crec que hi ha algun moment del llibre que també s'explica com, des d'aquesta polèmica que dèiem, l'Orfeó Barcelonès, ells, els de l'Orfeó, deien, bueno, nosaltres musicalment tenim més nivell perquè estem vinculats a un conservatori, perquè la nostra funció és pedagògica, musical, etc. Diu, però em sembla que tu ho expliques, bueno, però qui volia, és a dir, Clavé que feia cantar Wagner als seus cors, Sí, no? exacte. Vull dir que Sí. quan els Bueno, primers cops esclar, que es devia sentir Wagner a Barcelona, no? de Com aquell fet, qui diu, Clavé va ser el que va introduir la música la oi? primera audició que es fa de Wagner, no a Barcelona, sinó a l'estat espanyol, Clar, és gràcies a Clavé. imagina't. És gràcies a Clavé que estrena fragments fragments corals del Tannhäuser de Wagner. Sí, sí, l'any 62. Clar, que és, bueno, és allò, és l'avantguarda, no? En aquell moment és Sí, bueno, i és a la més música. s'acabava d'estrenar l'any anterior a París amb una gran polèmica. El 1861 s'estrena el Tannhäuser a París i és el gran escàndol de la música de l'època, no? Amb la premsa francesa en va plena. Clar, ell ho coneixia, això. Clar, Ell ho coneixia perquè ho havia llegit, però és que, a més, feia poc que ell havia estat a Perpinyà en un concurs, en una concentració coral i un concurs coral a Perpinyà, i per tant les notícies li van arribar directament fresques, no? de l'estrena, de la polèmica de l'estrena del Tannhäuser de Wagner a París. No? Aleshores ell això ho troba interessantíssim clar. i ho porta a Barcelona, tradueix la lletra al català i el fa cantar per els cors d'Euterpe. Sí, sí. La tradueix al català, clar. En Sí, sí, en sí, alemany traduït no ho al català, podien pas sí. cantar. I sempre eren en català, les músiques que escrivia Clavé? Alternava català i castellà, si bé les primeres predomina més el castellà, però de seguida la que comença a utilitzar el català s'adona que tenen més acceptació i que la gent li demana més peces en català. Per què passa això? Doncs perquè el nivell de llenguatge, el registre de llenguatge que utilitza del castellà, doncs era un llenguatge molt artificiós, molt recargolat, i en canvi el català era molt més directe, era més el català que es parlava. El que parlava la gent, Clar, clar. ell venia de tota la tradició literària, bueno, de tota la literatura romàntica espanyola, no? Que, bueno, podia tenir, doncs, el seu grau d'artificiositat, de recarregament, etc. Però quan ho feia en català, doncs, utilitzava un registre molt més directe, molt més planer i molt més, bueno, més d'ús, no? Més Aleshores, natural, i a clar. més, això, clar, la gent se la sentia molt més pròpia, se la sentia molt més seva, Clar, i la gent cada vegada li demana més peces en català. clar, això té a veure una mica amb això que dèiem abans, aquesta vinculació amb l'èxit Exacte, popular de sí, la sí, Renaixença, no? la Renaixença, Clar, sí, sí, estem parlant correcte. Clar, el castellà tenia una literatura forta que el català en aquell moment no tenia. Sí, sí. Doncs sí, queda molt clar doncs, que Clavé és el pare de l'associacionisme coral a Catalunya, però en aquell moment, és a dir, a partir d'aquesta experiència de Clavé, que s'estén i perdura fins avui, existeixen experiències, o apareixen experiències, ai, a veure si ho sabré dir això, apareixen experiències similars en altres activitats? És a dir, la resta d'associacions Sí. que apareixen a Catalunya d'activitats culturals del que siguin, és una cosa que sorgeix a la mateixa època? O podem dir que és un Sí, pioner? és molt... A veure, Clavé és dels pioners, però en la mateixa època començaven a existir també ja els ateneus. Molts d'aquests ateneus, alguns que es formaven en aquest moment i d'altres que ja existien, en el seu si
i van formar entitats corals que es van vincular als cors de claver. És a dir, és una cosa bastant paral·lela. Mira, Catalunya és un país d'associacions. Sí. És un país on la societat civil hi ha tingut en època contemporània un protagonisme decisiu, perquè la societat civil ha hagut de resoldre les mancances que l'Estat o el sistema no donava. No? Què passa? Que a Barcelona doncs, no hi havia una programació oficial d'òpera, per exemple. No? Doncs bueno, es forma una entitat, com és el Liceo Filodramático de Su Majestat Isabel II, no? Sí. I que és un grup de propietaris, de gent, un grup de gent que s'organitzen per tenir òpera. Ja hi havia el Teatre de la Santa Creu, que estava vinculat a l'Hospital de la Santa Creu. Però, bueno, no? Però que era una institució que muntava teatre i muntava espectacles per recollir diners per als fons de l'hospital, no? I que, bueno, en un determinat moment, doncs, el que controla allò doncs, és l'estament militar, etc. No? Però, clar, quan la societat civil vol tenir música, s'organitza i es fa la seva música. D'aquí van sorgir doncs, les societats de mitjans del segle XIX, les societats de caràcter més burgès, no? Com la Societat Filharmònica de Barcelona, que organitzava concerts, o altres, no? Aleshores, clar, com que aquí no hi havia un teatre reial o no hi havia doncs, no? Doncs era la pròpia societat que s'organitzava. I això a nivell popular també passa. També va passar. Doncs es comença, per exemple, l'Ateneu Barcelonès, per exemple, no? O altres tants ateneus i casinos estesos arreu del país, no? Que fan això també, no? Dotar de biblioteca, cultura, activitats, etc., de lleure per classes mitjanes altes, no? I que les classes treballadores s'organitzen després amb els ateneus populars o els ateneus enciclopèdics populars o les societats corals, etc. No? És a dir, Catalunya és un país d'entitats que a través d'aquestes entitats doncs, s'ha dotat de mancances com bueno, el tema de la sanitat, igual, no? Exactament igual. Exacte, sí. Doncs, la sanitat pública aquí doncs, s'organitza a través d'aquestes entitats que han format, no? Que després han estat les mútues o totes aquestes entitats de socors, que Clavé també ho feia, això. Sí, ara ho estava pensant. Sí. També ho feien, això, no? Perquè era una època en què tot eren mancances, no? Aleshores, clar, en aquests moments s'organitzen les societats corals que assumeixen també aquestes funcions. Sí, sovint tenien una mutualitat dins de la mateixa entitat, no? Exacte, sí, i això també és una de les claus d'èxit, perquè, clar, les classes treballadores no tenien sistema de subsidis ni sistema de cobertura social a aquella època, no existia tot això. Aleshores, bueno, com t'organitzes si algú doncs, cau malalt o té un accident o té un d'això i perd el sou perquè no pot anar a treballar o jo què sé, o es mor, o no? Què passa amb una família que doncs, un dels membres que treballen no hi és, s'ha mort o té un accident o el que sigui, no? Doncs, bueno, clar, aquesta gent queden desvalguts. Aleshores, aquestes entitats i els cors de Clavé ho feien, doncs dotaven dels subsidis o del que calgués. I a més tenien una eina molt útil, que era la possibilitat de fer concerts i de fer balls i coses per recollir diners. Clar. Cosa que els ateneus o altres entitats això no ho podien fer. Havien de viure ben bé de les aportacions dels socis i prou, clar. Exacte. Ells muntaven concerts o muntaven festivals o coses així benèfics per recollir diners per ajudar a tal causa o a tal membre de tal família o tal veí que estava malalt o havia sigut, jo què sé, no? O havia mort o el que fos, o fins i tot per alliberar de la prestació de servei militar que a l'època, en aquella època, si tu tenies diners, podies pagar i alliberar-te de fer el servei militar. Si no tenies diners, no podies pagar i havies d'anar a fer el servei militar. Que a aquella època, doncs, bueno, no era com els últims anys que nosaltres encara vam conèixer. No, era bastant més llarg, eh? En aquella època era més llarg i, a més et podien enviar a l'Àfrica, et podien enviar a l'altra punta de món doncs a matar el qui sigui, no? O a rebre, també. Sí. Era realment un problema i que, clar, això per les classes treballadores que no podien pagar aquest alliberament,
Doncs això, bueno, els cors de claver moltes vegades organitzen cors i organitzen cantades per recollir diners, per alliberar des de cantaires a veïns o membres de la societat, no? Per que els hi passen aquestes coses, sí, sí. De fet, amb tot això que hem explicat, sí que podríem dir, no?, que Clavé és una mica no sé si el primer, o si més un dels primers, no sé com en diríem ara, activista cultural o gestor cultural, o bé, perquè també no és només la part de dir, vinga, va, anem a fer aquí unes cançonetes, sinó que realment hi ha una habilitat organitzativa No, i tant, sí, sí. i fins Ell i tot de tenia divulgació, oi? molta capacitat de gestió, molta visió bueno, i ho feia, bueno, va muntar realment una empresa, o sigui, ell Exacte. va gestionar els Camps Elisis de Barcelona, que era un recinte on es feien un dels recintes on es feien aquests espectacles i aquests festivals, els va gestionar ell com a empresa, com Sí, a sí, vull dir que empresa. va ser un èxit professional, també, en el Sí, sentit sí, sí, com a tant, i negoci tant. va funcionar, també. I tant, sí, sí, totalment. Sí, sí, és realment doncs, molt interessant. Doncs, Jaume Carbonell, moltíssimes gràcies. Ens has explicat moltes coses, ens hi podríem estar molta Sí, més estona. dona per molt. Però bé, això, tenim el temps limitat. Molt bé, I m'ha agradat molt aprendre tot això i moltes esperem poder gràcies. tornar a parlar en el futur, si es dona Molt bé, l'ocasió. amb molt de gust. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. El 1970, la periodista feminista Carol Hanisch va publicar el llibre The Personal is Politics, popularitzant així aquesta màxima, de la que ella mateixa va rebutjar-ne ser l'autora. La frase, allò personal és polític, reivindica la idea de que no hi ha cap aspecte de la vida que no tingui un sentit polític o col·lectiu, perquè els humans som, ja ho va dir Aristòtil, animals socials. A mitjans del segle XIX, en els entorns urbans industrialitzats de Catalunya, com a tants altres llocs del món, aquesta idea semblava haver-se oblidat pel que feia als animals socials que treballaven a les fàbriques, de qui no s'esperava cap mena de participació en la vida pública. Clavé els va reunir per fer una cosa tan simple com cantar, una activitat que els humans hem fet sempre i en molts contextos. Això va permetre que aquesta gent creés vincles i potser van començar a construir el que, més endavant, Marx en diria consciència de classe. O potser van construir una cosa encara més bàsica, i per això estava vinculada a l'activitat cultural. Van construir identitat i autoestima. Els cors de claver van ensenyar a les classes populars que també podien participar a la vida pública, que tenien dret a accedir al coneixement i que podien col·laborar per assolir objectius comuns. Perquè aspirar a una vida plena era una cosa tan vàlida com natural. I això es pot resumir amb aquella màxima que se sol atribuir a Clavé. Associeu-vos i sereu forts. Instruïu-vos i sereu lliures. Estimeu-vos i sereu feliços. I així acabem, doncs, el podcast d'avui. Recordeu que el concert Venim de Clavé serà el dia 24 de febrer al Teatre Auditori de Granollers i que podeu comprar les entrades a teatreauditoridegranollers.cat. Allà també podreu visitar la secció Viu la Clàssica, on trobareu el nostre espai de sons en el temps. És un raconet on sempre us deixem, doncs, per exemple, les referències als llibres que recomanem. Si us interessa doncs, la figura de Clavé, us deixem referenciat el llibre del doctor Carbonell, així com altres coses sobre el mateix tema. També hi trobareu una playlist amb músiques que han sonat avui o bé altres que us poden servir per preparar el concert. I, evidentment, ja ho sabeu, hi podreu trobar tots els altres episodis d'aquest podcast tant allà com a les plataformes de podcasting habituals. I no marxarem sense desvetllar-vos quin és el nom de personalitat més present en els nomenclàtors de carrers de Catalunya. Hem dit que mossèn Cinto en tenia 236, que Déu-n'hi-do. Però hi ha una figura que en té un més, 237. Per tant, podem dir, de fet, que està empatat amb el poeta.
Es tracta del músic Pau Casals. Res més. Avui hem pogut oferir-vos aquest podcast gràcies a la col·laboració del doctor en Història de l'Art Jaume Carbonell i a l'habilitat d'en Josep Soleil al control tècnic de l'estudi de Ràdio Granollers. Gràcies per dedicar una mica del vostre temps a escoltar aquests sons. Ens veiem al concert.